Un dispositiu que ens permet escoltar música directament dins el cervell. És això possible? Doncs sí, ho és. I avui tenim amb nosaltres a la creadora d'aquest dispositiu, el Narval. Benvinguda, Ona. Moltes gràcies, Jordi. Un plaer. A pocs dies del llançament. Nervis? Cap ni un. De fet, ja fa dies que em poso música èpica en bucle. Ningú ens aturarà. Parlant d'aturar, ja saps que t'ho he de preguntar. Hi ha certs detractors, diguem-ne, escèptics, que diuen que potser és perillós, intrusiu. Em pots dir on són ara els detractors de Steve Jobs? Jordi, parlem de revolució, de futur, de... Creieu-me si us dic que deixareu d'escoltar música per començar a sentir-la. I si algun escèptic hi vol dir la seva, jo... em poso la meva cançó preferida.